tinc un desig, que és viure com m'agrada. Però m'influeix el que digui la gent. No sé què fer. Què faig? Què faig? M'assec allà a la grada i espero sols que el temps vagi dient? Clar, però és que he de triar, he de prendre una decisió i no em sento jo a l'alçada. Però què vol dir això? Que hi ha un camí bo i un altre que és dolent? Què trio? Cap on vaig? Hi ha un que em farà bé i hi ha un que em faré mal? Em faré bé o em farà mal? Si no resolc el dubte que tinc ara, només sóc jo que en sortirà perdent. Però el dubte em congela, m'arrapa la pell en el dubte constant de no saber cap on he de moure. Així que va, això m'ho dic a mi mateix, no? És aquell moment que et mires tu cara a cara, que estàs entre les espases i les parets del món i dius, va, guerrer, no? Sabeu allò quan et poses el casc de guerrer o de guerrera, que a la vida a vegades hem de treure aquestes arts marcials que tenim dintre i dir, va, guerrer, per què vens a fer guerra, guerrer, sinó per buscar la pau? Hauràs de conciliar dues potències, figures responsables de vivències i ambivalents estats, i a sobre tot m'atrau. Va, guerrer, entra dins teu, entra dins teu, cercant la conveniència. I aposta-ho tot. All in, segur, besant el trau. M'he equivocat dient el poema, però és que la vida ja ho té, això.